Doncs aquesta és una actuació que fem des del Departament de Joventut i que té com a diversos objectius. D'una banda, doncs, que volem que els joves i les joves del municipi sàpiguin que poden comptar amb l'Ajuntament, amb el Departament de Joventut, per donar visibilitat a aquelles actuacions, a aquelles habilitats, a aquells talents que tinguis, com tu deies, i fer difusió a través de les xarxes socials del nostre departament. Però no fer una difusió a l'uso, com si diguéssim, sinó poder emetre en directe la seva, doncs en cas de l'última i la primera convidada que vam tenir, la Xènia, que va fer una classe de ioga en directe, o qualsevol altra actuació que puguin fer en directe o que ja estiguin acostumats o acostumades a fer-les a les seves xarxes socials o que tinguin algun grup en concret. Doncs, en primer lloc, és aquesta la voluntat que tenim, no? Donar una mica de visibilitat. I d'altra banda, ostres, si podem intentar traspassar la barrera i traspassar també valors i principis positius de cara al jovent del municipi, donar-li eines per actuacions que puguin fer o informació que puguin tenir, doncs benvinguda sigui. Millor que millor, no? Cristina, Sí. com funciona? Ens comentaves que és a través d'un directe d'Instagram. Com funciona i què han de fer els joves que vulguin participar en aquesta iniciativa? Doncs els joves haurien de posar-se en contacte amb el Departament de Joventut, ja sigui a través de les xarxes socials del departament o del mateix Ajuntament, que es faria traspàs, o a través del correu que està a les xarxes. I a partir d'aquí, doncs, nosaltres intentem organitzar les dates i filtrar. I l'altra pregunta que m'has dit, no me'n recordo. Com funciona el directe d'Instagram? Perquè, clar, dedueixo que tot aquest directe es fa a través de l'Instagram de Joventut de l'Ajuntament de Mont-roig, no? Llavors, exacte. Com funciona la sessió? Doncs la sessió és això, entre els dinamitzadors de joventut i el jove o la jove es posen en contacte i pauten una mica com serà la classe o com serà la sessió i llavors doncs li donen unes claus per poder accedir a l'Instagram i comencen el directe des de l'Instagram, com tu deies, de joventut. Sí, es fa una petita introducció, no? Doncs, per exemple, la Xènia va fer una petita introducció del ioga, perquè ella està interessada en el ioga i per què fa ioga, perquè s'ha iniciat amb aquesta disciplina i a partir d'aquí, un cop presentada i tal, va començar a fer la classe. La temàtica és totalment lliure que vulgui escollir aquell jove, no? És a dir, si un jove vol fer màgia, doncs pot fer màgia, si un altre vol fer acrobàcies, doncs pot fer acrobàcies, no? Sí, intentarem anar sorprenent amb les temàtiques. Abans comentàvem amb el dinamitzador i la dinamitzadora els pròxims o les pròximes que tenim i jo crec que serà molt xulo i sorprendran bastant. No sé si ens pots fer un adelantament. Ara, de moment, parlem de la que vau fer divendres passat, que va ser la primera sessió, com ens comentaves, i que ara ens explicaves que la Xènia va escollir fer ioga. Com va ser la participació? Com va anar? Perquè, a més, recordem que als directes d'Instagram tu pots comentar i pots preguntar coses, que dedueixo que llavors ella podria respondre preguntes que tingui la gent sobre el ioga i aquestes coses. Sí, aquesta era una de les voluntats que teníem, no? Que el ser directe, de fet ja havíem provat amb els directes confinats, la gent pot anar participant, ¿vale? Si tenen algun dubte o tenen alguna qüestió que vulguin traslladar a la persona que està fent el directe, doncs també està molt bé. La participació com va anar? Doncs va estar molt bé perquè va haver-hi com unes 10-15 persones fixes tota la sessió. ¿Vale? Llavors sí que hi havia gent que anava entrant i sortint, però fixes més o menys unes 10-15 persones. El que sí que abans d'entrar he mirat quantes visualitzacions tenia ara mateix a l'Instagram la sessió de ioga i estava a les 232 persones. Així que la veritat que és una bona participació i sí que està bé que potser qui no es pugui connectar en el moment doncs ho pugui veure a posteriori.
Això és molt important, això t'anava a dir, Cristina, que hi ha molta gent que potser en aquella hora que vosaltres heu escollit, doncs pel que sigui, tenen coses que fer i no ho poden fer, però que la part bona d'Instagram és que ho pots guardar i això ho pot reproduir gent en un altre moment que tingui temps i pugui fer la classe de ioga. Ens comentaves de les properes seccions. No sé si... Sessions, perdó. No sé si ja hi ha molta gent apuntada, hi ha molts joves que s'han animat a apuntar. Si ens pots adelantar alguna cosa que fareu a les properes sessions. Doncs no voldria entrar molt en detall per deixar una mica d'intriga, però el que sí que m'agradaria explicar, no?, que les properes sessions seran bastant diferents, ¿vale? Que no ens emmarcarem, per exemple, en l'esport, a la mesura que puguem. No només amb l'esport, els i les següents participants que tenim pues, són completament diferents, algunes relacionades amb les seves experiències relacionades amb els estudis o amb la feina, o altres relacionades amb la visibilitat de diferents col·lectius, altres relacionades amb l'esport, però des d'una vessant bastant diferent. Bueno, anirem veient. De moment ja tenim 4 o 5 joves que estem contactant i a veure com va. Quan seran aquestes sessions? Doncs això, el que volíem fer és esperar a veure, doncs això, com la Xènia va ser la primera convidada, esperar a veure la rebuda que teníem de la resta de joves, però com estem veient, de moment la nostra idea era començar per un cop al mes i anirem decidint sobre la marxa. El que també voldríem aprofitar és en dies puntuals o dies assenyalats, commemoratius o que celebrem alguna cosa, si podem, algun dia especial o algun aniversari, si podem relacionar el Connecta't Jove amb aquesta situació, doncs perfecte. Però en principi està pautat per un cop al mes. No sé fins a quin punt, Cristina, ara parlo des de l'experiència o des del que jo he viscut quan era jove. No sé si teniu por que el programa pugui fallar en quant a vergonya d'exposar les seves coses o sentir-se cohibits, perquè la gent jove sabem que a l'adolescència és una època molt dolenta, època de burles i totes aquestes coses. No sé fins a quin punt teniu por que la gent els hi faci cosa, expressar els seus talents o per por de què diguin els companys o què diguin els amics i totes les coses aquestes. Jo crec que precisament intentem llançar, o precisament aquest és un dels altres motius pels quals intentem llançar aquest tipus d'actuacions o de programes, per dir, escolta, el que tu fas, que potser tu fas en una esfera molt petita i tu et sents a gust i ets molt feliç, doncs potser amb aquesta oportunitat pots donar visibilitat a allò que tu fas i, ostres, explicar-li al de davant o a la de davant que també ho pot fer i que pot ser igual de feliç que tu o que pot estar igual de content. I, la idea és travessar aquesta línia i que vegin que els joves, que poden reflectir el que fan més enllà dels 4 o 5 amics que tenen al voltant. A més, que mai saps qui et pot estar veient i jo què sé, potser se't dona molt bé cantar i hi ha una persona que t'està escoltant que necessita un cantant per alguna cosa. Mai se sap, no? Aquestes coses... Mai se sap. A vegades ens posem a escoltar les experiències de les persones famoses o cantants o artistes del nostre voltant i la majoria són de meres casualitats, així que mai se sap. Cristina, aprofitant que tenim aquí, des de Joventut de Mont-roig esteu impulsant més projectes dirigits als joves, com és el cas, per exemple, de Salut Jove, que vam parlar també nosaltres aquí a la plaça. Sí. Com està anant? Preguntant una mica com està anant aquest projecte. La veritat és que està anant bastant bé. La setmana passada vam tenir... ara hem fet, des que vam parlar nosaltres, crec que vam fer 2 sessions formatives als instituts, als agents de salut, tant a Miami com a Mont-roig, i la veritat que els i les joves estan bastant contents. I entenc que els instituts, com ja et vaig traslladar, també estan molt receptius i amb ganes de continuar a fer coses. Ara el nostre proper pas és intentar arribar a les famílies, que ja vam fer una primera sessió la setmana passada, i intentar arribar a les famílies i que les famílies també guanyin aquesta complicitat amb joventut perquè puguin traslladar-nos o demanar-nos allò que necessitin i que nosaltres estigui a l'abast fer per ells i per elles. Creus que serà més complicat les famílies que les escoles o més o menys igual? Jo crec que serà més complicat les famílies que les escoles, sí. Sí. De fet, jo crec que
jo crec que és el que més ens està costant, arribar a les famílies. També és lògic, perquè als instituts tenim un contacte directe, amb les famílies no. Clar, és més complicat. Cristina Llorenç, regidora de Joventut de l'Ajuntament de Mont-roig, moltíssimes gràcies per apropar-nos una mica més en aquest Connecta't Jove que heu impulsat i també altres iniciatives que esteu fent des de Joventut del Consistori. Gràcies per participar amb nosaltres a la plaça. Fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres, que vagi molt bé. Adéu. Adéu.